La salut i l'educació són serveis públics de caràcter general. L'abastament d'aigua és un servei públic, diguem-ne, de competència local. Els ajuntaments tenen la possibilitat, i no m'atreviria a dir si l'obligació, perquè jo no sóc abogat ni sóc enginyer, però tenen la possibilitat d'obligació de cobrar per aquests serveis. I en realitat no tenen contrapartida d'ingressos si no els cobren, diguem-ne, per poder-los finançar. Hi ha un cert motiu que podria fer que fos vàlida, que fos més vàlida l'estructura tarifària, i és que en l'aigua sí que interessa incentivar-se a l'estalvi. Aleshores, una de les maneres d'incentivar-ho és que realment el ciutadà hagi de pagar una certa part proporcional a la despesa d'aigua que fa. Quina part o quin... O sigui, si tota la tarifa ha de ser d'acord amb això, això ja és una altra discussió. Efectivament. És a dir, a veure, hi ha serveis, diguem-ne, la salut. Ningú va més al metge pel fet que ho té de franc. No, jo no, i penso que la major part de la gent no hi va més enllà del que realment necessiten. No? O ningú va més a escola pel fet que la tingui de franc. En canvi, hi ha serveis que es mesuren pel consum. L'abastament d'aigua ho és el consum energètic, ho és el clavegram també, que també doncs, ho és la depuració d'aigües residuals. En molts municipis, avui, encara no saben quin és el cost de l'aigua. Per tant, el seu problema és saber quin és el cost de l'aigua. Se sap el que s'ha vingut cobrant, si s'ha pujat un 3%, un 2%. Una segona cosa és saber quina és l'estructura d'aquest cost. Des del punt de vista de garantir l'accés al dret humà, potser no s'hauria de traslladar el 100% del cost al ciutadà i caldria cobrir-lo d'una altra manera. És cert que no hi ha una posició comuna, però sí que hi ha certs indicadors o paràmetres que s'han definit a nivell internacional, que és que el servei d'abastament d'aigua no sobrepassa el 3% dels ingressos familiars, de la renda familiar, i si s'hi suma la resta de serveis del cicle integral, no sobrepassa el 5%. En cap dels casos analitzats supera aquests valors. Sí que quan s'analitzen certs indicadors econòmics, en el cas de famílies amb més dificultats, com l'indicador de la renda de suficiència de Catalunya, s'acosten més en aquests valors, o en el cas, per exemple, fins i tot de Barcelona, en el cas de la renda mínima d'inserció, sí que s'arriba, és a dir, les famílies que rebin només la renda mínima d'inserció, sí que suposa una mica més del 5% dels seus ingressos, però que en general no sobrepassa. Això no vol dir que no s'hagin de tenir en compte aquests indicadors per fixar-los com una mena de tope a el que hauria de representar en l'economia familiar. Abans del 2007 es considerava, per molt que hi poguessin haver, diguem, algunes excepcions molt puntuals, es considerava que tothom, diguem, no podia pagar l'aigua. Ara això no és així. El qual no vol dir que ningú la pugui pagar. Hi ha una franja significativa de població que té problemes econòmics greus, entre els quals hi ha el de tenir garantit l'accés als serveis bàsics, diguem-ne aigua, diguem-ne energia, i aquest problema s'ha d'afrontar. Jo no seria partidari de que tothom deixés de pagar, diguem-ne, un mínim d'aigua, perquè la major part de la gent encara la poden pagar, encara la podem pagar. És a dir, jo no vull tindre la meva aigua de franc, no la vull. Penso que la gent que podem pagar hem de ser capaços, a més de pagar el nostre consum, de pagar un plus de solidaritat per poder garantir aquest dret en aquelles persones que no el poden pagar. Les tarifes d'aigua, els costos que s'imputen a les tarifes d'aigua, ben sovint, en molts municipis, trobaríem que, per una banda, financien coses que no estan directament vinculades amb el servei d'aigua, cànons, doncs que després s'apliquen doncs, a coses que no estan relacionades amb el servei, o, al revés, no inclouen costos d'inversió que siguin necessaris per millorar-lo. És a dir, el servei d'aigua té la paradoxa de que, per una banda, està infrafinançat perquè hi ha moltes inversions que tenen, i, en canvi, finança coses que no tenen. Aleshores, com és que s'accepta un IVA en el que és la tarifa d'aigua d'un IVA reduït, quan no i no es parla d'aplicar-li, per exemple, el superreduït, com en la resta de serveis de consum bàsic? A més, és que no hi ha cap mena de discussió en què el servei d'aigua de consum humà s'hauria d'aplicar com a mínim
baixar-lo al superreduït. Estic completament d'acord. I és una discussió que jo no ho sé, jo no l'he sentida no, en gaires llocs. Del punt de vista de garantir el dret humà, sí. És a dir, uns fixes reduïts, no tenen per què ser nuls, però uns fixes reduïts, i que això permetés accedir a bona part de la població o a la totalitat de la població sense haver de fer ús de polítiques socials o de tarifes socials o d'altres, com se'n vulgui dir, i després un variable a partir d'un cert consum mínim molt progressiu. De manera que els costos són els que són i la major part són fixes, la tarifa és un instrument polític per cobrir aquests costos. I en tant que instrument polític, és un instrument, diguem-ne, de caràcter discrecional. Al tant, que discrecional no és el mateix que arbitrari. Arbitrari és de qualsevol manera, discrecional vol dir que obeeix a uns determinats criteris que es poden alterar, que es poden decidir, i de fet cada municipi té la seva política tarifària. La conseqüència de que els ciutadans van fer cas de les polítiques d'estalvi d'aigua, que els ingressos van disminuir i com que els costos no es cobrien, ens van veure regalats amb increments de tarifa per sobre de l'esperable. Si no gastes aigua, no cobreixes el cost. Per tant, diguem-ne, el missatge polític que s'emet quan el cost fix és baix és absolutament difícil d'entendre, impossible. I per tant, en canvi, sí que està molt bé que doncs, la part variable, com tenim en la majoria de municipis a Catalunya, tingui diferents trams en els que el primer és molt barat i progressivament siguin més cars. I que els que gasten molta aigua són justament els subjectes de tarifa solidària sobre els quals ha de descansar, penso jo, diguem-ne, la novetat que ens ha imposat la crisi, que és el fet que hàgim de fer un fons d'ingressos del servei per poder cobrir els no ingressos de les persones que no poden pagar l'aigua i que en canvi els hem de respectar el seu dret. Que els municipis no tinguin llibertat per prendre les seves decisions, la gent deixarà de creure en la democràcia. I per tant, jo sóc contrari a fer lleis que limitin la possible llibertat dels municipis per decidir sobre la prestació dels seus serveis. És més interessant i més intel·ligent perquè respectant la llibertat de no fer ajuden aquells que ho fan en aquell sentit en el que la direcció, diguem-ne, del país creu que les coses han d'anar. I per tant, una certa harmonització seria d'agrair. Perquè des del punt de vista del ciutadà pot arribar a ser complicat entendre la factura de l'aigua i a més, és a dir, per què si jo visc en aquest municipi tinc un 60% de fixa i si visc en l'altre només tinc un 30%, és a dir... O que tendim a una estructura tarifària homogènea i de fet s'hi està tendint d'una manera natural, però s'hauria d'incentivar, que és el que comentava abans, s'hauria d'incentivar la quota de servei i una altra cosa és que la quota de servei sigui la mateixa a Salardú que a Barcelona o que a Roses. O sigui, una cosa és l'estructura i una altra cosa és l'import. Un municipi que l'Iber té 10.000 habitants, però que té una infraestructura per acollir-ne 100.000, no? Per dir números rodons. No? Aquesta infraestructura, diguem-ne, doncs, a l'estiu es converteix en més consum i, per tant, en més ingrés variable, però el cost fix el tens tot l'any. I, per tant, el cost fix hauria de trobar fórmules que permetessin, diguem-ne, doncs, que s'apliqués el tant de cost fix en els no residents. Dels seus habitatges habituals, sí que jo trobo que la tarifa per habitant és interessant des del punt de vista en què es garanteix o s'intenta garantir una certa quantitat per membre de la unitat familiar. Clar, aleshores es millora o s'equilibra el fet de que no passa allò de que en una casa amb un únic habitant es pot arribar a consumir fins a 200 litres per persona i dia a un preu reduït, que sigui el primer bloc, i en canvi amb famílies amb molts membres no es passen de trams pel simple fet de viure amb molts en un callar. Llavors, l'ajust aquí s'adequa més a la realitat. Llavors, seria interessant.